El nivell, bueno, el nivell de satisfacció és de 10. El nivell ha sigut d'estar aquí a Catalunya i acollir 3 mundials. Això no es tornarà a repetir al món. I bueno, que sigui a Catalunya, imagineu-vos. De fet, no es feia un mundial des de Pineda, no sé si va ser el 90 o el 90, 92, no me'n recordo. Però bueno, tenim una quantitat de gent de Catalunya que ve aquí perquè és algo únic en la història. Sabeu que la Federació Catalana és la més gran de la que composa l'Espanyola. I per nosaltres, clar, el poder ajudar a aquest èxit és superimportant. Nosaltres estem creixent molt amb això. Tenemos un gran grupo y creo que hasta ahora lo estamos haciendo bien. Y como siempre se dice, paso a paso, llegaremos hasta donde tengamos fuerzas, que es así. Yo creo que Cataluña debe de ser prácticamente la primera y debe de tener no solo un centro de tecnificación, sino incluso algunos velódromos, porque Cataluña es la más extensa en licencias, tiene un poder deportivo muy grande en petanca, es prácticamente la pionera en el territorio español y creo que Cataluña se merece tener no ese solo ese centro, sino tener varios velódromos para cuando hace mal tiempo que nuestros deportistas pueden también entrenar. Tenim molt avançat el tema del Centre de Tecnificació Internacional. Tenim ja diversos ajuntaments que ens estan buscant els terrenys per poder fer algo únic a Catalunya, que és un centre de tecnificació amb un espai de més de 10.000 metres quadrats. I tot això ajuda, el tindre un jugador amb la Federació Nacional i ja amb medalla, i que sigui català, doncs això és superimportant.